la gent d'assegurances al Baix Llobregat Nord per estafar més de 100.000 euros a gairebé 200 persones. A Pallejà, dos propietaris estan enfrontats per una finca a Fontpineda. Ara el PSC ha presentat una moció perquè es faci una revisió d'ofici perquè la família afectada no perdi la casa on viu. La igualtat ha estat la paraula protagonista en el Dia Internacional de les Dones, celebrat avui a tots els municipis del Baix Llobregat. Molt bona tarda. Els Mossos d'Esquadra de la Unitat d'Investigació de la Comissaria de Martorell han detingut un agent d'assegurances del Baix Llobregat Nord per estafar més de 100.000 euros a gairebé 200 persones. Un agent d'assegurances del Baix Llobregat Nord ha estat detingut per estafar més de 100.000 euros a gairebé 200 persones. L'home de 43 anys oferia un descompte en el preu de la pòlissa a aquells que hi pagaven en efectiu i després d'entregar un rebut conforme els havia donat d'alta, cancel·lava l'assegurança deixant els clients al descobert i s'apropiava dels diners. El corredor, acusat de ser presumpte autor de delictes d'estafa continuada i apropiació indeguda, ja va ser arrestat al desembre per estafar una companyia i després que es decretés la seva llibertat amb càrrecs, ha repetit l'estafa amb dues asseguradores més. L'estafa es va millorar, doncs a partir de veure aquests incisos, doncs va agafar diferents familiars seus, va obrir comptes corrent a nom dels familiars seus, va ficar una adreça que ell controlava i un compte corrent de que no era del client. Llavors, quan feia la mateixa operació amb els pagaments amb metàl·lic i quan no li arribava a la central, doncs la central reclamava, però reclamava una adreça que ell controlava i els comptes corrents que ell controlava. La companyia va detectar que diversos clients contactaven per alguna incidència que els cobria la pòlissa, però es trobàvem que no constava cap assegurança contractada vigent, tot i que els clients tenien un rebut oficial i un número de pòlissa assignat. La companyia central d'assegurances també es va donar compte de que hi havia moltes persones amb un mateix compte corrent, amb una mateixa adreça, i la companyia d'assegurances també va ficar la denúncia a un dels jutjats d'aquí de Martorell. La companyia i va ficar la denúncia al jutjat, nosaltres teníem aquesta investigació, vam ajuntar les dues informacions. De moment, la investigació continua oberta per si reben noves denúncies de més víctimes de l'estafa que s'assumin a les 70 que ja s'han interposat. Tot i així, després de la segona detenció, el jutge ha tornat a decretar llibertat amb càrrecs per l'estafador. Des dels Mossos d'Esquadra aconsellen que si algú dubta d'estar correctament cobert per l'assegurança, que ho comprovi trucant al telèfon d'atenció al client de la companyia. La Model de Barcelona rep els seus últims 4 presos. D'aquesta manera i després de més de 100 anys d'història, la presó tanca una etapa que ara engega Brianzú, que es convertirà en el centre de preventius de referència. Des d'aquest dimarts, la presó de Brianzú a Sant Esteve Sesrovires és el centre penitenciari de referència per a preventius. En les darreres setmanes s'han fet diversos trasllats de presos des d'aquest centre a d'altres del territori. Aquest fet es deu al proper tancament de la Model de Barcelona als vols de l'estiu, que provocarà el trasllat dels interns d'aquesta cap a la presó del Baix Llobregat. Després de 113 anys en funcionament, aquest dilluns, la Model ha rebut els seus 4 últims presos, de 24, 25, 26 i 43 anys, que estaven en cerca i captura per no haver abonat una sèrie de sancions per delictes de lesions. Aquests han ingressat després d'una condemna judicial, cosa no tan comuna, ja que la majoria d'interns d'aquesta presó estan a l'espera de judici o sentència. Amb l'entrada d'aquests darrers presos, la Model suma la xifra de 1.016 interns, un nombre que començarà a baixar en els propers mesos. I és que entre finals d'abril i el mes de maig es farà el trasllat per poder posar punt i final a la història d'aquest centre de cara al juny, tot i que Justícia no descarta que es pugui avançar. A Pallejà, dos propietaris estan enfrontats per una finca a Fontpineda. De moment, el jutge ha donat la raó al ciutadà alemany simplement per haver comprat la casa al primer, l'any 1973. Ara, el PSC, el Partit Socialista de Pallejà, ha presentat en ple extraordinari una moció perquè es faci una revisió d'ofici perquè la família afectada no perdi la casa on viu. Anys enrere es van reparcel·lar i dividir uns terrenys d'una urbanització de Fontpineda. De fet, uns van ser de titularitat municipal de Pallejà i d'altres de venda privada, que es van vendre a uns tercers. No obstant això, el conflicte arriba quan un dels compradors decideix edificar amb la mala sort que, quan ja tenia la casa feta, va aparèixer un nou propietari alemany qui assegurava que ell va comprar la finca l'any 1973. El ciutadà estranger ara reclama la finca, la qual cosa suposa que la família que actualment resideix a la casa podria quedar-se sense l'habitatge. De fet, la finca està a punt de ser subhastada, ja que tots dos propietaris tenen els papers en regla i de moment els jutges donen la raó al primer propietari.
Segons l'última sentència, la casa a hores d'ara està embargada. A veure, en principi aquesta casa ja està embargada, vale? Per la sentència aquesta. I en qualsevol moment la persona alemanya aquesta pot fer subhasta de la casa i llavors sí que ens quedaríem al carrer. Estem intentant moure aquest tema a nivell administratiu perquè considerem que és la millor solució i la menys lesiva per tots. Perquè si esperem a que el contenciós estigui endavant, això es resoldrà d'aquí a 2, 3, 4, 5 anys i la persona aquesta, l'alemany, no s'esperarà fins a llavors i jo em quedaré sense casa i la meva família. Els socialistes de Pallejà han portat aquest tema al ple municipal extraordinari per tal d'exigir una revisió d'ofici. A favor d'aquesta revisió van votar el PSC, el PDeCAT i els Ciutadans, mentre que Esquerra Republicana per Catalunya i Entesa i PDF van abstenir-se segons fons dels socialistes de Pallejà. Doncs el que volem és que des de l'Ajuntament es faci una revisió d'ofici d'aquest tema, perquè creiem que una família que està a punt de perdre la seva casa perquè qui sigui ha fallat, doncs no ho veiem just, volem que es revisi aquest tema, aquest cas, volem que es porti i que revisi bé, perquè treguin l'aigua clara i no puguin anar al carrer. Els grups municipals del PSC, PDeCAT i Ciutadans han assegurat que no es volen buscar culpables o responsables de les actuacions de l'any 96, any en què suposadament no es va cobrar l'IBI al propietari alemany, però sí que es vol que el consistori assumeixi les conseqüències dels seus actes. I aquest matí s'ha presentat al Consell Comarcal del Baix Llobregat l'Ateneu Cooperatiu de la Comarca, un nou servei que actuarà com a centre de referència al territori per al foment de les iniciatives d'economia social i cooperativa. La Conselleria de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat ha destinat 3 milions d'euros a un total de 10 ateneus corporatius catalans que treballaran en xarxa per tal d'afavorir la creació d'empreses d'economia social i cooperativa, així com la viabilitat i sostenibilitat dels projectes existents al territori per tal de millorar l'ocupació. Aquest matí s'ha presentat al Consell Comarcal l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat. Ho fem sobretot perquè les cooperatives han demostrat al llarg de la crisi que tenen molt més solvència, aguanten molt més la crisi, aguanten molt més els llocs de treball i sobretot tenen llocs de treball amb molta més qualitat que no la resta del sector econòmic. Durant la presentació s'ha animat a la ciutadania a conèixer de prop com poden fer economia cooperativa. Tanmateix, un dels objectius d'aquest Ateneu és acompanyar els interessats en la creació de l'empresa. Sovint ens trobem que la gent té intencions, però quan busquen referents no els troben i, per tant, el que volem posar a disposició és aquest acompanyament, aquest no sentir-se sols a l'hora de muntar un tipus d'empresa d'aquest tipus. L'Ateneu Cooperatiu és una aliança de les cooperatives i ens locals del propi territori per tal de treballar en la difusió de l'economia social, el cooperativisme i la creació de llocs de treball. I la igualtat ha estat la paraula protagonista en el Dia Internacional de les Dones, celebrat avui a tots els municipis del Baix Llobregat, un dia per denunciar les desigualtats en l'àmbit laboral, familiar, el masclisme, també per denunciar-ho, la violència de gènere i que s'utilitzi la dona molts cops com a producte mercantil. De fet, és un dia per posar en relleu el valor i el coratge de totes les dones del món. Molts municipis del Baix Llobregat han fet la lectura del manifest commemoratiu del Dia Internacional de les Dones, 24 hores que serveixen per fer una crida a que s'han de compartir el 50% amb els homes els deures i els drets. En concret, ETB s'ha desplaçat a Esplugues, on a la plaça Santa Magdalena l'alcaldessa del municipi ha reclamat un canvi de rols, combatre els masclismes i micromasclismes, fer una aposta decidida perquè les dones s'incorporin a càrrecs directius i criticar aquesta bretxa salarial que perjudicarà en un futur a la jubilació de les dones. Tot això en un dia en què les dones estan, en sentit figuratiu, en peu de guerra per erradicar les discriminacions. Perquè siguem conscients de nou, no només amb la lectura d'un manifest, sinó amb aquesta aturada de que encara són moltes les discriminacions que hem de combatre. Estudis recents ens parlen de que les dones realitzen encara o dediquen encara el triple de temps que els homes als treballs de cura i els treballs domèstics, o que la majoria dels contractes parcials els sustenten dones, o que per fer exactament la mateixa feina cobrem de mitja un 26% menys. Portaveus d'altres formacions també han dit la seva i sobretot han recordat que els homes han de prendre consciència de la importància de la igualtat. Per això aquest acte commemoratiu estava ple d'homes que han donat suport a les reivindicacions de les dones. Hem de ser conscients de que els països mediterranis, com és Catalunya, doncs tenim encara molt integrat a la nostra cultura aquesta xacra del patriarcat, del masclisme,
I el que es tracta és que els homes ens n'adonem. Evita la bretxa salarial perquè les dones sempre agafen els treballs menys pitjor pagats. Això porta una pobresa, a una feminització de la pobresa. Creiem que és una bona iniciativa per visualitzar-ho, però també creiem que s'ha de fer molta més feina a nivell de carrer i a nivell institucional també. El problema que tenemos a veces es que celebramos un solo día, pero yo creo que la lucha del feminismo de la mujer es la lucha de todo el año. En paral·lel s'ha fet una aturada de mitja hora per posar en relleu la unitat femenina contra les violències masclistes i les desigualtats de gènere que encara perpetuen. I en aquest dia s'ha programat a molts països una aturada internacional sota el lema Jo m'aturo. L'Ajuntament de Gavà, coincidint amb el Dia Internacional de les Dones, s'ha sumat aquest migdia a l'aturada internacional feminista que s'ha convocat amb motiu del 8 de març a una vintena de països. L'aturada a Gavà ha estat de 5 minuts per reivindicar els drets de les dones i denunciar les desigualtats laborals, salarials i socials, així com la xacra de la violència masclista, que durant aquest 2017 s'ha cobrat ja la vida de 16 dones. Durant l'aturada s'ha llegit el manifest de la campanya Jo m'aturo, on es parla de les diferents desigualtats existents encara avui dia arreu del món. A més, s'han visibilitzat dues imatges, una amb el logo de la campanya i una segona amb el cartell del programa Gavà és dona. En definitiva, el que pretén aquesta aturada és fer una crida per solidaritzar-nos, no?, amb totes aquelles dones que potser no són tan normalment visibles, no?, que han contribuït a transformar la nostra societat i sobretot molt en concret aquelles que s'han dedicat més a les tasques domèstiques, a la cura dels infants, a la cura dels grans, que han estat també les coautores, no?, de les grans transformacions de les nostres ciutats, de les nostres societats, però que no han estat reconegudes. No? Jo m'aturo sorgeix del moviment feminista arreu del món per denunciar la violència masclista, les desigualtats econòmiques i qualsevol tipus de discriminació per raó de sexe. I el PSC de Sant Andreu de la Barca ha aprofitat també aquest dia per fer un manifest públic del Dia de la Dona 2017. La mercantilització del cos de la dona com a objecte sexual o comercial és el que denuncia el Partit dels Socialistes de Sant Andreu de la Barca en el manifest que la formació política ha presentat en el Dia Internacional de les Dones. El 8 de març és un dia molt important per tots nosaltres, és el Dia Internacional de les Dones, i el que volem és aprofitar aquesta jornada, tot i que treballarem durant tot l'any, per reclamar els drets i les llibertats de les dones. Des del Partit dels Socialistes de Catalunya a Sant Andreu de la Barca volem deixar molt clar el nostre posicionament. Estem absolutament en contra i s'han d'acabar les desigualtats, la manca d'igualtat d'oportunitats entre homes i dones i sobretot hem de treballar de forma conjunta tota la societat per acabar amb la cosificació de la dona. La dona ha de deixar de ser un objecte de reclam sexual tant en l'àmbit publicitari com fins i tot en l'àmbit de la prostitució i ha de tenir les seves llibertats i la seva igualtat respectada. Àmbits socials i laborals amb les actuals desigualtats que existeixen és una de les principals preocupacions dels socialistes per erradicar-les. Acabar i perseguir aquesta cosificació i mercantilització del cos de les dones, lluitant també contra l'escletxa salarial i les restes de desigualtats a l'àmbit laboral, però també a l'àmbit familiar, com és també aquesta violència de gènere i aquesta gran xacra social que encara mantenim. Un manifest en el que demanen accions concretes. En primer lloc és adherir-nos a una xarxa de municipis contra la prostitució, tant de dones com de nens i nenes. Segon, demanem que s'introdueixin clàusules socials i igualitàries en les contractacions públiques. Aquesta és una tasca que sí que hem de dir que des de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca s'està desenvolupant en els últims anys. Tercer, denunciar qualsevol campanya que utilitzi el cos de la dona i la figura de la dona com un reclam sexual. Quart seria perseguir l'explotació sexual de les dones sense cap tipus de vacil·lació i fins i tot fent-ho des de les administracions municipals. I per últim, expressar aquesta decisió, aquest posicionament i fer-ho evident a totes les administracions competents en aquest àmbit. El Dia Internacional de la Dona durà acompanyats una sèrie d'actes que celebraran a la ciutat. El paper dels ajuntaments és clau per poder aconseguir les demandes que el manifest posa de relleu i subsanar les mancances que es denuncien. D'altra banda, i per majoria, s'ha aprovat l'adhesió de Castellví de Rosanes al Pacte Nacional pel Referèndum.
Castellví de Rosanes va aprovar en el darrer ple del mes de març l'adhesió de la població al Pacte Nacional pel Referèndum, una proposta portada a ple per Convergència. Joan Carles Almirall, alcalde de Castellví, va posar d'èmfasi que l'adhesió no implica estar d'acord amb la independència de Catalunya, sinó que l'adhesió al pacte significa que es podrà escoltar la veu de la ciutadania en un referèndum i que sigui la mateixa ciutadania la que expressi mitjançant les urnes la seva decisió final sobre el futur de Catalunya, en una Catalunya independent o no. Joan Carles Ventura, portaveu de Fem Poble, no tan sols va donar suport a la moció, sinó que va animar a tota la ciutadania a afegir-se al Pacte Nacional pel Referèndum, confirmant que tota la militància de Fem Poble de Castellví de Rosanes ja ho havia fet. Per la seva part, Vicky Castellanos, portaveu de Junts per Castellví, va dir que no estaven d'acord amb aquest Pacte Nacional pel Referèndum perquè creien que és un referèndum que no compleix la legalitat, però que sí, estan totalment d'acord en que la ciutadania s'expressi i decideixi el seu futur en les urnes, això sí, en un referèndum legal. La moció es va aprovar per majoria, amb els vots a favor dels tres regidors de Convergència, un vot a favor del regidor no adscrit Pere Massana, el vot a favor del representant de Fem Poble, Joan Carles Ventura, i el regidor de Convergència, José Cara, es va abstenir. La moció va tindre els tres vots en contra de Junts per Castellví. I ja es té data per la celebració de la Mostra Intercultural de Sant Andreu de la Barca, enguany anomenada Jornada de la Diversitat. Sant Andreu de la Barca renova la coneguda mostra cultural que es fa cada any a la ciutat. Per les característiques, per la participació de les entitats, per la diversitat, hem volgut que es digués Jornada de la Diversitat. Una mostra que pretén... Volem nosaltres és que la gent que vingui a la Jornada de la Diversitat, primer, conegui en profunditat la diversitat de Sant Andreu de la Barca, que també pugui gaudir d'un bon moment... amb bon menjar, provar coses que potser no s'han provat, tant d'aquí com de fora, informar-se de moltes feines que fan moltes entitats i també doncs, que puguin gaudir de la diversitat cultural a través de les actuacions que hi haurà durant tot el matí. Enguany, amb novetat. Distribuint els espais d'una forma molt més clara, els espais gastronòmics tindran una zona concreta, l'espai també de les entitats esportives està molt més definit. Destacar a l'espai de les entitats que fan tasques en benefici de la inclusió i de la participació i integració de les persones que han arribat a Sant Andreu de la Barca provinents d'altres indrets. Des de la Regidoria de Participació Ciutadana han preparat per enguany una novetat demogràfica. Tothom podrà saber quantes persones viuen a la ciutat i que són de la mateixa població del seu origen. Com a dades destacables dels orígens dels ciutadans de Sant Andreu... D'Amèrica serien Equador, Colòmbia i Argentina. D'Europa tenim els dos països que és l'origen de més gent, és Romania i Alemanya. D'Àsia tenim Pakistan i Xina. D'Oceania no viu cap veí o veïna a Sant Andreu de la Barca. D'Àfrica és el Marroc i Ghana. I, per exemple, pel que fa a altres comunitats, la comunitat on van néixer més veïns de Sant Andreu és Andalusia. Una mostra que celebrarà el proper dia 19 de març a l'explanada del Mercat Setmanal durant tot el matí, on a part de la cultura i la gastronomia es podrà gaudir de les 10 actuacions de diferents entitats. I Esplugues ha estat finalista en els Premis Ciutat Sostenible. Gràcies a les tecnologies Smart, la ciutat ha estalviat en consum energètic un 33% més respecte a altres municipis de la zona. Les tecnologies Smart han convertit Esplugues en un dels municipis amb més eficiència energètica de l'Estat. Més de 400 municipis s'han presentat a la 14a edició dels Premis Ciutat Sostenible i enguany Esplugues ha estat escollida com a finalista. I en aquest sentit hem aconseguit estalvis en el consum energètic d'aproximadament un 33% comparats a altres municipis de característiques similars a les nostres. L'Ajuntament ha rebut la distinció en la categoria d'eficiència energètica per gestionar les instal·lacions a través de les tecnologies Smart, que són aquelles que tenen com a objectiu detectar els errors abans que es produeixin. I en un moment com el d'ara, en el que és important no només l'estalvi i l'eficiència, sinó sobretot l'impacte que això pugui tenir en la lluita que fem contra el canvi climàtic és essencial. Una altra iniciativa ha estat la substitució de calderes tradicionals per calderes d'alt rendiment, un conjunt d'operacions que han acabat derivant en un estalvi energètic d'un 33%. I durant la segona marató contra la pobresa energètica, 5 escoles de Sant Boi de Llobregat han aconseguit estalviar més de 5.000 euros. El capital recaptat, això sí, anirà destinat a obres socials.
La campanya de sensibilització contra la pobresa energètica que s'ha dut a terme a les escoles de Sant Boi ha permès al consistori estalviar 5.000 euros. Les escoles que han participat en la Marató de l'Estalvi Energètic i han ajudat a recaptar els diners han estat el Rafael Casanovas, el Parellada, l'Antoni Tàpies, la Ciutat Cooperativa i l'Antoni Gaudí. Això aquest any en aquesta Marató ha significat un estalvi de 5.000 euros, l'any passat va ser 13.000, aquest any 5.000, i aquests 5.000 euros se'n van adreçats, com dèiem abans, a un projecte social de suport a les famílies més vulnerables de la nostra ciutat. Per aconseguir-ho s'ha portat a terme una campanya de sensibilització pels nens i nenes de les escoles, un procés d'educació ambiental per ensenyar a les futures generacions quines conductes han d'adoptar per ser més eficients energèticament. Se'ls ha explicat als nens i les nenes com fer servir l'aigua, en quin moment s'ha de tancar l'aixeta. En algunes escoles, per exemple, s'ha tallat l'aigua de les fonts durant un dia de forma simbòlica per estalviar aigua en aquest sentit. Les escoles també han estalviat en electricitat aprofitant al màxim d'hores la llum solar. Ser eficients energèticament significa lluitar contra el canvi climàtic i contra la contaminació atmosfèrica, i a Sant Boi estan plenament compromesos amb la causa. En línia, l'àrea de comerç i fires de la Diputació de Barcelona està realitzant auditories a diferents mercats de l'àrea metropolitana amb la finalitat de detectar mancances en les infraestructures dels equipaments i en la mesura del possible reduir els costos energètics d'aquestes instal·lacions. Aquest dimarts s'ha realitzat una auditoria energètica als dos mercats municipals de Gavà amb l'objectiu de reduir-ne els consums energètics i les emissions de CO2. La iniciativa l'ha impulsada l'àrea de mercats i fires de la Diputació de Barcelona, que ha encarregat un estudi per dur a terme aquestes auditories a 58 mercats municipals de l'entorn metropolità. Es mesuren consums d'aigua, consums d'electricitat i emissions de CO2. Amb això que es pretén és oferir el mateix manteniment i funcionament diari que ells necessitin, sobre la demanda que tinguin, però estalviant tant de consum a nivell econòmic com també de contaminació. L'auditoria s'ha aplicat de forma individualitzada i sense cap cost a les parades dels dos mercats que s'hi han volgut afegir. En total han estat 6, 4 del Mercat del Centre i 2 de Mercagavà. Al Mercagavà doncs, hi ha dues parades que voluntàriament han volgut, com són la Manida o el Capritxos, i al Mercat del Centre és gairebé la totalitat de les parades que a nivell individual, a més enllà del conjunt de la despesa comunitària, doncs els faran aquesta auditoria. És, per tant, una acció més des de l'àrea de comerç, civisme i promoció de la ciutat de l'Ajuntament de Gavà, doncs que treballem amb els mercats municipals com a pilar bàsic d'economia sostenible dins de la ciutat. Els resultats de l'auditoria que l'ha executat la consultora energètica Unico estaran disponibles en unes setmanes. D'altra banda, molts residus generats per les indústries poden ser utilitzats com a matèria prima per a altres empreses. És el que es coneix com a economia circular, una forma d'interacció comercial entre empreses que estan impulsant els ajuntaments de Gavà i de Viladecans en una sèrie de jornades en tots dos municipis. Avui ha tingut lloc a Viladecans la darrera de les tres sessions del projecte Ecoindústria, simbiosi a la indústria local. Aquest projecte, que es va presentar a Gavà el passat novembre, està impulsat pels ajuntaments de les dues ciutats amb el suport de la Diputació de Barcelona. L'objectiu de la iniciativa és fomentar entre la indústria local l'economia circular, que és la que es fonamenta en la revalorització dels residus com a font de matèria primera o d'energia a través de pràctiques de col·laboració. Intentem ajudar les empreses a generar sinergies entre elles, les empreses de Gavà i Viladecans, a trobar punts de trobada quant a productes que poden compartir o serveis o fins i tot doncs, que puguin ser unes proveïdores a les altres, residus d'unes empreses que puguin ser matèria primera per d'altres i amb l'objectiu sobretot d'establir col·laboracions entre aquestes empreses i de regalar-les al territori en aquest any. En aquest projecte s'hi han implicat empreses gavanenques o bé instal·lades a Gavà com ara Roca, J. Juan o Fede Farma. La idea inicial del projecte era focalitzar-lo en empreses industrials pel seu volum de compra i la quantitat de residus que generen, però properament s'obrirà una segona edició en la que també col·laboraran l'Ajuntament del Prat on hi participaran empreses més petites. I l'Ajuntament de Barcelona aposta pel tramvia com a mitjà de transport sostenible, una iniciativa que beneficiarà el Baix Llobregat, ja que molts municipis són dependents del tramvia per accedir a la capital catalana. La Universitat Politècnica de Catalunya ha acollit durant dos dies aquesta setmana la Conferència Internacional Tramvia Ciutat, una trobada de representants de diverses ciutats del món que té com a objectiu analitzar el potencial i l'avenir d'aquest mitjà de transport.
L'objectiu final de la conferència és analitzar el rol que pot jugar el tramvia en el marc de les polítiques urbanes per assolir un nou model de ciutat capaç de complir els compromisos de qualitat de l'aire i de lluita contra el canvi climàtic. Doncs avui les ciutats amb tramvies exitosos d'Europa han vingut aquí a explicar-nos què suposa tenir un transport que va per superfície, que té prioritat respecte a la mobilitat. I tothom està coincidint en que hi ha millor qualitat de l'aire, hi ha més convivència entre les persones, ciutadans, la mobilitat, i el que és el que volem amb la connexió del tramvia per la Diagonal, o és el que volem portant el tramvia directe per l'Aurea Miró cap a Sant Just i no fent tantes voltes com fem ara. Segons Ricard Riol, president de l'Associació per la Promoció del Transport Públic, la reimplantació dels tramvies s'està proliferant a totes les ciutats europees. Un cas estrany és el de Barcelona, que en la instal·lació del seu tramvia el 2004 no va fer-ne la connexió de les línies del tram Besòs i el tram Baix. Sí, des de la Plataforma per la Qualitat de l'Aire estem reclamant des de fa anys aquesta unió del tramvia, perquè no només és una qüestió de necessitat a la Diagonal, que és una de les principals vies congestionades i contaminades de la ciutat de Barcelona, també perquè connecta 8 municipis, connectarà 8 municipis amb Barcelona, entre ells Esplugues que està a favor amb una moció que ha presentat i que juntament en la pressió social que estem fent, confiem que desbloquegin aquest projecte. Ricard Liol assegura que ja n'hi ha una sèrie de projectes per millorar l'accessibilitat de la comarca, que són en superfície, no requereixen massa pressupost i no haurien d'esperar gaires anys per ser implementats. I com dèiem, per tal de millorar el servei, l'Ajuntament de Barcelona ha convocat una conferència a la Universitat Politècnica, una trobada per posar en comú les necessitats del tramvia i decidir projectes futurs de millora. Durant aquest dimecres s'ha dut a terme a la Universitat Politècnica de Barcelona la continuació d'un congrés que va començar ahir i on el tema tractat ha estat el del sistema de transport del tramvia arreu del món. L'objectiu principal és posar en comú les diferents experiències d'aquest mitjà de transport per tal de poder millorar el servei dins la ciutat comtal i de l'àrea metropolitana unint el trambaix i els trambesors. Barcelona es vol sumar a les ciutats com Saragossa, Sydney, Lió o Bordeus, entre altres, i apostar per aquest medi de transport. Nosaltres ens volem inscriure en aquesta, diguéssim, en aquesta política que estan fent tantes ciutats a nivell del món. Ahir vam tenir conferències com, per exemple, experts i persones que estan treballant a la mar de ciutats com Nova York, però també avui parlarem amb ciutats com Sydney, Berlín, Florència, Rotterdam, Bordeus, Lió, tantíssimes ciutats que estan apostant per això i, per tant, Barcelona vol ser una ciutat més. Des de l'Ajuntament de Barcelona creuen que posar els diferents coneixements en comú els pot servir per millorar la qualitat del tramvia. La posada o no de catenàries o la priorització del tramvia als semàfors per millorar la velocitat comercial són algunes de les idees que s'estudiaran per tal de millorar la qualitat d'un servei utilitzat per un ampli sector de la població. D'altres, a nivell també de velocitat comercial, no? Per exemple, el que és molt important és que el tramvia tingui una priorització en relació als semàfors perquè pugui anar de forma més àgil, com també els autobusos, no? Però el tramvia, que té una capacitat d'acollir més gent, doncs encara més, no? I per això també estem fent estudis, com va fer Berlín, com van fer altres, de readaptació precisament del sistema dels semàfors per garantir-ho. En definitiva, una jornada que ha durat 2 dies on l'Ajuntament espera treure innovacions tècniques per acabar de millorar el servei del tramvia. I l'àrea metropolitana destina nous ajuts per a projectes que millorin la recollida selectiva de residus. Durant el ple del Consell Metropolità s'han aprovat les bases a través dels quals els municipis metropolitans poden sol·licitar les subvencions per poder millorar els seus índexs. Després de la reunió de l'AMB amb els municipis que la conformen, l'àrea metropolitana convoca subvencions per fomentar la recollida selectiva i trencar la barrera del 34% actual. I és que ja fa temps que es viu aquest estancament que provoca el no compliment de les ordenances europees que contemplen arribar a reciclar almenys un 50%. És per això que l'entitat supramunicipal destinarà més de 3,5 milions d'euros per 2 anys per primer cop a la seva història en aquest àmbit. Hem calculat que la individualització de la recollida és una eina clau per poder avançar en la recollida selectiva. Per tant, elements com el porta a porta, poder trencar d'alguna manera l'anonimat, ens ha de permetre doncs, poder fer un pas endavant, poder avançar cap a una tarificació que tingui en compte la generació, aquell que menys residus genera que pagui menys, aquell que més recicla que pagui menys, per tant, incentivar també amb tota la tarificació doncs, que hi hagi aquesta recollida de residus i finalment també poder incidir sobre grans productors. Els batlles del territori s'han compromès d'aquesta manera a avançar cap a un foment de les polítiques de residu zero. Tenim un compromís de tots els ajuntaments, que és un compromís ineludible,
i que per tant vam dir que donaríem suport institucional, que ja l'hem fet, suport tècnic que està al dia a dia al costat dels municipis i finalment també suport econòmic que seria aquesta convocatòria. Segons el calendari previst de cara a aquest mes, hi haurà l'aprovació final de les bases. Si hi ha al·legacions, es formalitzarien a l'abril i així ja al maig es presentarien els primers projectes tenint-los ja en marxa de cara a l'estiu. I fins aquí l'informatiu d'avui. Tornem demà amb més actualitat. Recordin que poden tornar a recuperar aquest espai informatiu al web www.etv.cat al Dilluns Llobregat. Bona nit, a reveure.